Bon vespre, jornada marcada pels ruixats, les tempestes, els caps de cibló, mala mar, vent, vaja, un seguit d'ingredients que han estat marcats per aquesta dana, aquesta gota freda que ens ha afectat durant el dia d'avui. I ara veurem fotografies del dia d'avui, precisament, on veurem aquestes espectaculars imatges que hem tingut. Comencem des de la Badia de Palma, pel nostre company Dani Capó, que ens envia aquesta fotografia amb dos caps de fibló espectaculars a banda i banda d'aquesta Badia de Palma. També des de Palma, aquesta fotografia amb aquest cap de fibló impressionant. També continuem a Palma amb aquesta imatge, amb aquest cel ben amenaçador que teníem aquesta tarda. Ara marxem cap al Toro amb aquests dos caps de fibló també que ens envia Melissa. També des del Port de Sóller el dia ben ennigulat, ben plujós, amb bastant de pluja en aquest indret. Des de l'Aro aquesta també fantàstica imatge amb aquests cúmuls que creixien en el cel. Més cap al nord, anem cap a la Badia de Pollença, el dia molt ennigulat, amb molta precipitació, com ara tot seguit veurem. Cap a la colònia de Sant Pere també el dia ben gris, ennigulat, ben amenaçador. A Menorca, cap a Cala Galdana, aquí també ha plogut i bastant, sobretot cap al centre i est de la illa. I finalment acabem el nostre repàs en imatges des de Santa Maria del Camí amb aquest bonic arc de Sant Martí. Doncs bé, fet aquest repàs a les fotografies del dia d'avui, que han estat moltíssimes, hem rebut avui centenars de fotografies, gràcies per totes aquestes fotos. Ara veurem les precipitacions del dia d'avui, que han estat realment espectaculars. Veieu, a Lluc, 156 litres per metre quadrat fins a les 8:30 de la tarda, fins fa una horeta aproximadament, 113 també cap a Selva, 108 cap a Pollença, cap al nord de Mallorca, xifres que són realment molt abundants, també d'altres registres, 69 a Artà, 68 també a Valldemossa, al peu de Serra Tramuntana o també 62 litres per metre quadrat a Sant Climent. També altres registres, a Ciutadella entorn als 40-50 litres, també cap a altres punts de les illes, per tant un dia que ha estat molt i molt plujós pel que fa als registres. Pel que fa a les màximes, també han estat avui més baixes, amb prou feines hem arribat als 30 graus a Palma, exactament 29,9 a Portopí, també 29 graus a Sant Francesc, 28 cap a Campos, 27 també a Ciutadella, a Sant Joan de Labritja o 26 graus cap a Es Mercadal a Menorca. Ja veieu valors entre els 25 i els 30 graus de màxima. I ara si veiem les imatges de Meteosat, avui són molt interessants, veurem com hem tingut ennigulades des de bon matí, ja veiem aquí aquests nígols ben compactes que han afectat sobretot a Menorca, ja han deixat precipitacions com hem vist d'entre 40 i 60 litres per metre quadrat, però a mesura que anava passant les hores, a partir de les 2-3 del capvespre han crescut tempestes, sobretot cap al sud-oest de Mallorca i han anat avançant cap a l'est de Mallorca i aquí han estat més abundants, més compactes també aquestes precipitacions, per tant han deixat valors molt importants de precipitació en totes les illes. Pel que fa al radar meteorològic, veurem com han estat ben presents des de mitja tarda, des de les 4 del capvespre, com veiem en aquesta imatge, han començat pel sud-oest, han anat avançant cap al nord-est i a l'última imatge del radar que teníem a les 8:30, sobretot estaven presents cap al nord-est de la illa entre Mallorca i Menorca, cap al canal de Mallorca, allà sí que plovia amb intensitat, però la resta ara mateix sense precipitacions. Pel que fa al mapa isobàric previst per les properes hores, encara continua marcat per aquesta baixa que tenim a la Mediterrània, aquesta gota freda, aquesta dana que hem dit aquests darrers dies, aquí la tenim, està situada cap al sud-est de la península ibèrica i de cara als propers dies més o menys bascularà pels mateixos indrets, continuarà cap al sud, cap a Andalusia, aquí és preveu que tinguin un temps molt més inestable, aquí a casa nostra en principi no seria tan inestable com el que hem tingut avui, però haurem d'estar alerta. Pel que fa als avisos previstos per demà i aquesta nit, atenció sobretot aquesta nit a la Serra de Tramuntana perquè tenim activat l'avís vermell per precipitacions de 180 litres per metre quadrat en tan sols 12 hores. Per tant, moltíssima precaució en aquest indret de Mallorca, a la Serra de Tramuntana principalment 180 litres s'esperen aquestes properes hores, però també cap a la resta avisos de color taronja a la resta de illes i per precipitacions i també mala mar sobretot cap a Mallorca i també cap a les Pitiuses per onades de 2 a 3 metres. Ara ja pel que fa a la previsió per demà, podrem veure com el dia estarà encapçalat per un dia molt ennigulat de nou, no tant com avui, esperem menys precipitacions però encara amb força inestabilitat, ja veieu tempestes, ruixats per tot, les temperatures si fa no fa com les d'avui i la mar encara bastant remoguda. Pel que fa a Mallorca també el dia bastant mogut, ja veieu ruixats, tempestes que seran molt irregulars, molt difícils de predir però que esperem que es concentrin sobretot cap al centre de la illa i també cap al llevant mallorquí. Les temperatures també entre 1 i 2 graus més baixes que les d'avui.
I, finalment, acabem a les Pitiusas, on veiem que aquí demà la inestabilitat serà més acusada, sobretot cap al sud d'Eivissa i cap a Formentera. Aquí esperem precipitacions que seran més abundants que no pas les d'avui, i les temperatures i la mar també, que estaran en conjunt bastant alterada. I parlant de la mar, la situació marítima encara bastant moguda, com veieu, amb àrees de maró, de forta maró, sobretot cap al quadrant de Cabrera, també cap a les Balears, i vents de component est i nord-est. Ara, si veiem ja l'abans per dijous, veurem com la situació pràcticament no canvia. Molta inestabilitat, molts núvols, sobretot esperem tempestes, ruixats, que seran més probables i intensos cap a les Pitiusas. Allà sí que s'esperen acumulacions importants de precipitació, però tot depèn de com varia aquesta dana, aquesta gota freda, per tant s'haurà de seguir amb properes informacions. Pel que fa a les temperatures, pujaran una miqueta més, entre 1 i 2 graus en conjunt, però farà un dia bastant suau en general. I finalment, pel que fa a l'abans de previsió, podem veure com de cara a divendres, ruixats per tot, encara inestabilitat amb temperatures que començarien a pujar lentament. Dissabte, dia encara molt inestable, és molt difícil de predir, encara queden 3-4 dies, i per tant, si parlem ja de diumenge, encara està molt indecis el temps, encara està per decidir, per tant, això és el temps que tindrem els propers dies. I això sí, aquesta nit, precaució a l'hora, sobretot a la Serra de Tramuntana, que serà la zona més exposada a les precipitacions, per 180 litres a tan sols 12 hores, puntualment superiors, per tant, atenció als barrancs, als torrents, perquè serà una nit bastant complicada, i fins demà al matí. Això és tot, que tinguin molt bona nit.